espera, l'Ivan? Enlloc. Quan en Tric i jo van sortir de la presó, el primer que van fer va ser anar-la a buscar. I encara no l'hem trobada. Com? Que no l'heu trobada? Va desaparèixer just després de l'atracament. O sigui, que ens ha deixat penjats, la mala... No, exactament. Ens ha deixat això. Ho vam trobar a l'apartat de correus que utilitzàvem sempre, ja ho saps. I què coi és, això? Una filmació de l'Ivana. Però podem anar a parlar a un altre lloc, no? Va, puja. Anem al pis, veuràs el missatge, se'ns gira feina. Les claus, condueixo jo.